Bona vesprada a tots. Se sent bé? Sí. Anem a començar la taula redona sobre energia solar. Sí, però com? A partir d'aquesta oportunitat que m'ho hagi de les instal·lacions solars fotovoltaiques, així en grans proporcions. Creiem, des del Centre Cultural, que és importantíssim que hi ha un diàleg, que parlem, que raonem entre tots i arribem a conclusions. I per això avui hem reunit, crec jo, persones importants que ens poden donar molta informació. Tenim Toni Bernabéu, alcalde de Castalla. Tenim a Carles Arnal, que és el biòleg i portador de l'associació Bosc Viu. Tenim a Òscar Fetxer, que és el president de la Bodega Cooperativa de Castalla. I després també tenim a Eloi Bordera, que és un director tècnic d'una empresa que es dedica a aquests menesters, que es diu IGES Solar. Llavors jo, el plantejament és que primer faci una exposició cada un d'ells i a partir d'ací anirem enllaçant en preguntar-li el que ens interessa saber. I per tant jo començaria donant-li la veu a Eloi Bordera, que m'ho explicarà què és això d'una central solar, en què consisteix, com és això, perquè no tenim ni idea, de veritat. Se me senyen així? No. No. La seva. Bona nit a tots. Bueno, lo de una central, joder, pegamos así varias semanas, hemos hablado la gente. Anem a fer algo resumit, eh? Jo crec que començaria dient, bueno, que és una construcció lleugera, ¿vale? Són una construcció que té una altura mínima de 50 centímetres i una altura màxima de 3 metres, o sea, és una construcció lleugera. I l'element principal d'esta construcció lleugera, per volum i pes, és el panell solar. Crec que tothom sap que és un panell solar. Quan jo vaig començar en 2004, un panell solar era d'un metre quadrat o d'un metre i mig, de 150 watts. Ara ja els panells solars són de 2 metres per uno, com una porta dintre d'una vivienda. Tenen 5-6 watts d'aire amunt, ja n'hi ha de 600. I bueno, jo crec que tothom sap que és un panell solar. Podem fer un punt de panell solar i estem a les hores i hores, però bueno, és l'element principal. El segon element que porta una instal·lació d'aquest tipus és l'estructura. ¿Vale? En aquest ordre, no?, de volum i pes, l'estructura seria l'element següent. Què és l'estructura? És una estructura metàl·lica que porta un 11 atornillades. És una estructura lleugera, com ha dit antes. Són perfils d'un mil·límetre, d'un mil·límetre i mig, de 2 mil·límetres. Perfils que en la mà les apretes un poc i les deformes elàsticament. O sea, són, això, perfils lleugers. A partir d'ahí, el siguient element són els inversors... ¿Me entiendes? Sí, clar. Els inversors són equipos electrònics que transformen la corrent contínua en corrent alterna. El mateix, quan vam començar el 2004, un equipo de 30 kW era com una nevera i avui en dia un equipo de 26 kW és com un poc més gran que un microondas. Ha evolucionat molt la tecnologia, el 2004 s'ha evolucionat cortíssim. A partir d'ahí ja ens queda cablejat, que és cobre i alumini, això ja són xiquetes proporcions, i aquest cablejat on va? Si la planta és xiquita va per la red, si la planta és més gran fa falta un centre de transformació. Un centre de transformació és el que veiem en els polígonos, és la caseta prefàbrica que veiem en els polígonos de 2,5 metres per 6 metres o per 8 metres, i si la planta ja és molt més gran, fa falta una subestació, ¿vale?, que és per transformar l'energia per transport. ¿Vale? Després la parcel·la va ballar, lògicament, perdó, ballar simple, malla d'estar simple torsió, no panell electrosoldat, un reixament que és el ballar que porta.
I bueno, a nivell d'accessos i camins, molt poc, poca cosa, normalment hi ha accessos a l'Oxonès Centre de Transformació, camins. Això quan a materials. En quant a dimensions d'aquest tipus de plantes, ¿vale? Perquè uno li diu, una planta de 50 megas, això preocupa, això què és, això és molt, això és poc, això quan és. Nosaltres parlem, en el sector parlem de megas, o sea, parlem per potència, estandarditzem les plantes per potència. ¿Vale? Entonces, un mega, que és un milió de watts, 1000 kW, un mega pues caben uns 2.000 panels. En un mega són uns 2.000 panels. Amb el panel tindrà 6 panels o menys, però 2.000 panels, deixeu de com una porta de gran, seria un mega. I què ocupa un mega? Un mega ocupa una hectàrea. ¿Vale? El panell té 2,5 metres, un poc més de 2,5 metres, més la seva sombra, més la part proporcional de camins, accessos i tal, doncs això és el que ocupa un panell de 1 m², un mega, una hectàrea. Per tant, si parlem una planta de 50 megas, serien 50 hectàrees. I què hi ha que fer en una parcel·la? Penseu que avui dia les parcel·les es busquen, bueno, es podria que les busquen perquè siguin el més viable possible a nivell econòmic. Entonces, no es busca una parcel·la per fer una inversió brutal i que tingui un impacte brutal a nivell de moviment de terres. Busca una parcel·la que no hagi de fer res. Com a molt desbrossar els arbustos, o sea, l'aigua baixa i poc més. No es fa moviments de terres avui dia en les plantes solars. Es feien antes, però avui dia ja no, perquè això té un impacte molt gran en el que és el cost de la planta. I bàsicament era això, a nivell de l'estructura, com es cimenta aquesta estructura, com és l'anclatge al terreno. Pues, l'anclatge al terreno també es busca el més simple. Antigament es feien dados de formigó, això no té cap de sentit. ¿Vale? També perquè una planta ja el panell, antes valia moltíssim diners, ara no val pràcticament res, entonces qualsevol cosa que fas és un impacte brutal en el preu de la planta. Per tant, el 90% de les plantes, la cimentació són expostes i encaix directament en el terreno. ¿Vale? Com és qui també de les autovies o les carreteres que s'aguanten en uns postes, pues, això són el mateix sistema per a la fotovoltaica. I bàsicament això és el que porta. Podem entrar al detall de moltes coses i podem estar moltes hores, però jo crec que la gent ho entenga, això és el que porta una planta solar. Deixar alguna cosa? No. Alguna pregunta? No, ja després ja seguiré. Sí? Tranquil. Vale. A veure... Bé, aquestes centrals que acaba de descriure tècnicament Eloi, s'estan edificant o construint en terreny agrícola o diguem, rústic. I per tant això té una incidència molt important en el món rural i en les persones que viuen de l'agricultura i de la ramaderia. I primer volia que ens fera una introducció de com està afectant això a aquest món. Òscar, si ens fes una introducció, després ja aprofundirem més. Sí que funciona. Anem a evitar-nos és correcte. Bé, jo vull agrair que hagin comptat amb mi. Jo no tinc la preparació que poden tindre els meus companys. Però bueno, sóc un humil de treballador del poble i que intenta col·laborar i que l'entorn rural de Castanya i de la Fonya pues no es perda. Jo crec que un agricultor és com un ecologista, si és bon agricultor, perquè ajuda a que l'entorn i el que és la vegetació pues no variï. Com molt bé diu el cartell, jo crec que tots els que estem així estem a favor de l'energia, bueno, parlo per mi i la majoria, estem a favor de les energies renovables. I s'han de fer, perquè no té sentit que el que nosaltres no vulguem ho vulguem per a un altre.
però considerem, jo considero que té que tenir una regularització que no sé per què no existís. Jo crec que tot el que no va per davant sempre es dona que sospejar, es dona que sospitar. Però l'impacte que pot tindre en la zona de Castalla, doncs tots ja ho sabem. Nosaltres no tenim, diguem, terrenys. Sí que en tenim. En tenim perquè sabem que han sonat fa poc de temps que s'han comprat, s'ha comprat una finca molt gran, s'ha venut. El Forcar, la Casa Espilars, tot per un empresari que tots coneixem, si no tinc mala informació, va parlar de que era Florentino de Pérez, però o el que estava darrere. I tot això ve a través de tot el que és la col·locació de parcs fotovoltaics. És que en valencià només... fotovoltaics. Bé, jo el que volia exposar, si després ja anem a entrar en detalls, entrarem, és que com fa molts anys va veient-se i des de la cooperativa en Bembo, el xicotet agricultor no interessa. No interessa perquè el percentatge que té en la economia, diguem, nacional, doncs no interessa perquè està desfasat, no? Està darrere, ens han quedat darrere. Ens han quedat darrere. Nosaltres no som grans explotacions, no tenim grans superfícies, som xicotets, som de poble i tenim cultius en secà majoritàriament. Per tant, totes les polítiques agràries van darrere de fer-li difícil al xicotet agricultor la seva subsistència. A més d'això, doncs com tots saben, els preus dels productes estan igual o pitjor de quan els nostres avantpassats es dedicaven plenament a l'agricultura. I els gastos doncs estan tots més cars, pràcticament com a la vida misma. Entonces, quan un llaurador que veu que el futur en l'agricultura està bàsicament agonitzant, li fan una oferta per tindre un arrendament en les seues terres, doncs no sent la persona vulgarment d'info, ignorant, doncs una agarra els diners i deixa el sacrifici i deixa el que no està remunerat o recuperat, no sé què dir-ho, remunerat, per el que és bàsicament el conjunt de la societat, perquè han deixat de tindre compte en el valor que tenen els nostres productes i preferim anar a grans superfícies i comprar productes que no són nacionals o estan produïts fora de la Unió Europea, en altres condicions sanitàries que ells no passen i que a nosaltres ens obliguen i ens inspeccionen i que després duen els nostres productes a comparar-se amb aquells que tenen un cost menor i que no són rentables. Això que pot aportar, si això, les superfícies ens afecten en les ametlers, en el bolívar i la vinya, doncs la propera cooperativa de Castalla, que té un producte no valorat avui en dia, que és l'oli d'oliva i el vi, i no està valorat. Quan va pujar fa 2 o 3 anys el preu en els lineals, resulta que l'oli d'oliva va deixar de vendre's, el volum va baixar, el volum de venda, i va augmentar el de girassol i altres matèries primes que fan oli. Per tant, sempre la falta de valoració
que tenim la societat de les nostres productes d'aproximament que no contaminen perquè no necessitem transport, etc, etc, i que estem deixant-los de costar. A més d'això, si baixa el volumen, doncs les cooperatives funcionen pel volumen, els gastos es reparteixen pel volumen i els xicotets i beneficis que hi ha, doncs també depèn del volumen. Quan més xicotet és el volumen, hi ha menys marge de maniobra i els gastos es reparteixen en menys quilos, la gent anirà agonitzant més i al final es perdrà tot. Més prompte o més tard. Si volem, ho deixem així anar. I si després ho allargar, allarguem. Gràcies. Bé, doncs ara donem la paraula a Carles Arnal, que ens donarà una altra visió des de les organitzacions conservacionistes i ecologistes. Bona vesprà i moltes gràcies per haver-me convidat i agraeix molt els components d'esta taula i tots els que esteu allà en el públic, que sou bastant gent i que espero que sigui profitós el debat que tinguem després. Perquè l'ideal seria aportar idees perquè després comentem entre tots, si hi ha temps. Jo vaig intentar fer un poquet un panorama general i el plantejament que faig és des del punt de vista de les entitats que se senten afectades pels impactes de la ubicació d'aquestes instal·lacions, que són instal·lacions industrials, que segurament ben instal·lades en el lloc on correspon a aquest tipus d'instal·lacions tindrien uns impactes molt menuts i ubicats en altres llocs poden tindre uns impactes molt grans. Això és fonamental. Vull dir que ara s'ha creat, ara sí, en el territori valencià, una coordinació de les plataformes locals i comarcals d'afectats. No són únicament entitats conservacionistes, no són únicament agricultors, no són únicament de veïns, sinó una combinació de tot. Se poden sentir afectats tota la població, no únicament ecologistes o agricultors, sinó també activitats econòmiques i activitats de tota classe. Bueno, comencem, s'ha dit també, l'objectiu bàsic d'aquest impuls que se li està donant a les energies renovables em sembla molt bé, em sembla que era necessari, ningú qüestiona que necessitem energies netes i renovables i passar dels contaminants, dels productors de CO2, clar que sí. Això no ho qüestiona ningú i l'objectiu general el compartim. Però la normativa concreta que s'ha fet tant a nivell estatal com autonòmica per a regular això ho trobem deficient. Trobem que no és adequada, que s'hauria de millorar i rectificar quan abans per orientar-la adequadament. Concretament, pensem que aquestes normatives al final són incoherents en el que diuen elles mateixes, és a dir, tant en el Pla Nacional d'Instal·lació d'Energies Renovables, que fa el Govern Central, com el decret que es va elaborar l'any passat, el 14/2020, el decret valencià, que estipula com s'ha de fer així en el nostre territori, doncs estos comencen sempre en una sèrie de declaracions ben intencionades, en uns criteris que compartiríem segur tots els que esteu així, però el desplegament, la lletra menuda, l'articulat de totes aquestes coses, no conduïssen cap a la direcció que se pretén, sinó a una altra. I això és algo millorable i esperem que solucionable. Per exemple, el Pla Nacional diu que aspectes com la participació ciutadana, la participació democràtica, la transparència, són coses molt importants que s'han de garantir i explica diverses maneres de fer-lo i ens trobem que en moltes situacions la gent s'entera poc i malament i quan tot ja està comprant-se terres, avançant-se i sense tindre una informació clara de què van a posar, com, quan, quins impactes tindrà i té 30 dies per reaccionar. Això no és exactament participació. Més bé, no és participació, no és informació, no és transparent, no és el que seria.
Després també se diu que l'eficiència serà un criteri bàsic, l'eficiència energètica. No és això el que s'està aconseguint. Ja veurem, ara tornaré a aquest punt, però la immensa majoria dels projectes no estan anant a on se demana l'energia. En el nostre territori valencià ja sabeu que en la franja litoral se concentra la major part de l'activitat industrial, comercial, la població, se concentra en aquesta franja. Però on van a parar les grans instal·lacions? Perquè així és un altre tema destacat. No parlem de menudes instal·lacions. Aquestes menudes instal·lacions cabrien segurament en qualsevol lloc, en qualsevol municipi, en qualsevol banda. No, estem parlant d'instal·lacions que sumen centenars d'hectàrees. Centenars. A vegades 800 hectàrees. No són coses menudetes, són enormes, enormes fraccions de territori. Pues resulta que van a parar a les zones interiors on realment el que se demanda és molt poqueta energia. I és més, aquestes instal·lacions no serviran per alimentar aquestes poblacions, sinó que s'emporten l'energia lluny allà on se demanda, perdent-se el 20% de l'energia per el camí, de les transformacions que s'han de fer i el transport. No és eficient. I també se dona en el decret, per exemple, en el decret valencià, que les instal·lacions seria desitjable que anaren fonamentalment en sòl urbà o urbanitzable i que s'estalviaren zones agrícoles, especialment les importants, les valoses, i zones de valor ambiental. Desitjable. Però com que no garanteix bé això, resulta que estan anant ahí. I el que hauria, el que el mateix decret diu que seria bo que anara a aquest sòl urbà, urbanitzat, on tindria molt menys impacte, però resulta que ahir no va ningú, ahir no se demana. Si veieu el mapa del territori valencià a on van a parar tots aquests projectes, no va quasi ningú a la costa litoral a on més demanda, sinó van a l'altre costat. I aquest altre costat és on tenen tots aquests impactes sobre l'agricultura, sobre el paisatge, sobre el medi ambient. I tots aquests documents ens diuen que s'ha de preservar els valors ambientals. Totalment d'acord, qui ho discutirà, la biodiversitat, però és que aquestes instal·lacions en un medi rural, agrícola o natural o forestal tenen greus impactes molt importants que, si volem, després es detallem més sobre la biodiversitat i sobre la viabilitat agrícola i més encara sobre el desenvolupament rural. Les comarques de l'interior tenen una sèrie de dèficits respecte a les altres i tenen la necessitat de portar un desenvolupament realment sostenible que millore la qualitat de vida dels habitants i que compense els dèficits que hi ha. Però això no s'alcançarà si anem degradant els valors que poden sustentar això, que bàsicament són una agricultura més ecològica, més valor afegit, un turisme rural respectuós, que no repetisca els errors d'altres bandes, que siguin adequats a la cultura i a la naturalesa de cada comarca, de cada lloc, i un medi ambient que necessitem tots i que també és font de beneficis de tots nivells, des de la recàrrega dels aqüífers, depuració de l'aire, etc. Tot això se pot perjudicar si no s'adequa el lloc. I justament això és el que volem concloure, que no estem en contra d'aquest desplegament, però sí que estem en contra d'una mala ubicació. Se demana una ubicació que sigui realment sostenible, que sigui racional i que minimitzi tots aquests impactes que acaba de dir. No sé si de temps m'estic anant una miqueta massa, simplement dir que el que demanem per aconseguir tot això és que hi hagi una moratòria immediata, atentos, només de lo que vagi a sòl urbanitzable, el que vagi al sòl que és ja està urbanitzat o és urbanitzable, ahir, que no pare, que això vagi endavant, perquè ahir no tindrà impactes importants. Però el sòl urbanitzable, que no estava previst, que no és el desitjable, senyors, així parem una miqueta, estudiem ben bé els impactes que poden haver i fem que la població s'entere, que discutisca, que tinga les idees clares antes de que li venguin l'invent. I en aquest període de paro, diguem, que poden ser uns mesos, no es tracta de parar-lo anys, sinó uns mesos, potser uns pocs, que se millori aquest decret de manera que garantisse la màxima preservació dels valors que hem dit antes, agrícoles, paisatgístics i ambientals, i que garantisse que la major part de les instal·lacions industrials vagin allà on se demana.
I ses de guiar, sí. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, ara li donem la paraula al senyor alcalde. Entonces, jo crec que hi ha una doble reflexió important, sí. Per a el desplegament de les energies solars hi ha moltes alternatives, hi ha moltes maneres de fer-ho. Totes vàlides. I volia saber, en línies generals, com ha enfocat això el nostre consistori. Bona vesprada. I què tenim ara? Què és el que tenim ara sol·licitat al nostre municipi? Sí. Bona vesprada a tots. Gràcies per estar ací. Bé, des del consistori, aquest tema sempre ha sigut una preocupació important. Des de fa ja molt temps, allà per l'any 2000, ja va haver una tramoguda també en el que eren els parques eòlics, no? Instal·lacions famoses molinetes, aquelles que volien omplir les crestes de les serres, i entonces va haver una moguda contra aquesta qüestió i es va poder parar. De fet, en aquell moment ja es va fer una modificació per part del consistori que estava entonces de modificar el Pla General d'Ordenació Urbana, un articulat, perquè no es poguera incloure dins com a possibles instal·lacions les energies eòliques. Tot això ha passat i ara venim que la tecnologia avança i apareixen les energies fotovoltaiques. I, bueno, des de fa aproximadament 8 anys ja comença la moguda d'empreses que tenen voluntat fer instal·lacions fotovoltaiques en el nostre terme municipal. En un primer moment, doncs és benvingut, no? Perquè es suposa que són energies renovables, energies netes, que van a contribuir a reduir la emissió de carboni a l'atmosfera, anem a eliminar les energies basades en el petroli, i, bueno, es veu en bons ulls. D'això parlem de fa 7 o 8 anys. Però des de fa 7 o 8 anys que no s'ha tirat endavant en ninguna cosa sèria. El que s'ha fet o s'ha presentat a l'Ajuntament, per la informació que hem pogut consultar, s'ha quedat ahir i s'ha parat. Hasta que fa aproximadament 2 anys va tornar a moure. Pareixer que ja estava clar que Europa anava a apostar molt per aquest tipus d'instal·lacions i, per tant, anava a facilitar financiació per a la ubicació d'aquest tipus d'instal·lacions. Com a conseqüència d'això, va vindre una primera sol·licitud d'instal·lació, torno a dir, de fa 2 anys que tinc jo coneixement, una sol·licitud de 400 hectàrees, una instal·lació de 400 hectàrees, d'una empresa prou coneguda, i d'alguna manera, bueno, en aquell moment ho veiem en bons ulls. Però, a continuació, en els últims mesos, han entrat unes quantes sol·licituds més. En total, ara, en l'Ajuntament tenim registrades 8 sol·licituds d'instal·lacions fotovoltaiques per una superfície total que ocupa de 830,83 hectàrees. Aquí us fem una idea, i segons el que m'han ensenyat els tècnics de l'Ajuntament, és una superfície que equival a quasi que 3 voltes el que és el caix curva de Castalla, més sòl industrial, més Castalla Internacional. O sigui, una barbaritat. En el moment que van començar a entrar aquestes instal·lacions, no és que van entrar les 8, sinó que quan anem ja per 600 hectàrees, els tècnics de l'Ajuntament i nosaltres, els polítics, ens vam alarmar, perquè era una cosa que considerem que era un despropòsit, perquè no n'hi ha res planificat, en el Pla General d'Ordenació Urbana no n'hi ha planificat a dir si aniran aquestes instal·lacions o si aniran les altres, no n'hi ha res. Com antes ha dit l'altre tertulià, no tenim una normativa i una reglamentació que ja especifiqui on anirà aquest tipus d'instal·lacions. Com a conseqüència d'això vam veure que era algo que havíem de fer, algo, i és parar aquesta vinguda d'instal·lacions fotovoltaiques. Per què? Perquè la superfície era un despropòsit.
Vam començar a pensar per què era, que venien, de com de repens ens van presentar 8 peticions. Bueno, doncs com tots sabeu, si no ho sabeu, en les immediacions de la finca Torriat va a instal·lar-se una nova central, una subestació elèctrica. I aquesta subestació elèctrica aprofita de punt d'evacuació de la generació de l'energia que es genera, a la volta que aprofita de punt de descàrrega d'energia per fer-la baixar en una altra línia que ve de Villena, que va cap al coll, i que passa just pel costat de la subestació Bastà i en funcionament. Aquesta subestació, que se li deia subestació Castalla, formava part, juntament amb la subestació que n'hi ha ara, Bastà, d'una macrosubestació que tenia que albergar-se tota on estava de Bastà, és a dir, proper del cementeri, si tots ho coneixeu, i era un, tenia que albergar aquestes dues subestacions en una sola i descarregar de la línia que passa justet per damunt. Això era una reivindicació de companys de consistori de molts anys que lloraven una subestació pel desenvolupament industrial, social, econòmic, urbanístic de la Foia, no només de Castalla, sinó de tota la Foia de Castalla. I, entre les pressions que van rebre fa aproximadament 6 anys les autoritats de les distintes conselleries involucrades, concretament la d'indústria, i també el que són les entitats que s'encarreguen d'aquest tipus d'instal·lació, com és Red Elèctrica i Iberdrola, van pressionar fins al punt que les 4 pobles de la Foia de Castalla, Tibi, Onil, Castalla i Ibi, ens vam posar d'acord i vam posar una denúncia a la Comissió Nacional dels Mercats i la Competència per la urgent necessitat d'una subestació per poder alimentar el creixement industrial, urbanístic, social, econòmic de la nostra comarca, perquè ens feia falta. De fet, hi havia moltes empreses que tenien problemes per microcortes en el seu funcionament. Pareix que hi ha algunes indústries que són molt sensibles a aquests microcortes i pot ocasionar prejuïts molt greus. Per tant, la subestació que ja venia reclamant-se de fa temps per antius companys de consistori van fer aquesta pressió, van posar aquesta denúncia i entonces va donar lloc a la subestació Bastà. Però en aquell moment Iberdrola i Red Elèctrica ens van dir que per ahorrar costos, estalviar costos, el que van fer és desdoblar en una subestació Bastà i en una altra subestació Castalla. De manera que això les suposava un estalvi molt important de costos per ells. Per tant, van dir, bueno, sempre i quan es facin les dues i donem resposta a la demanda d'energia de la comarca, estupendo, tireu. I van fer la subestació Bastà, però l'altra es va quedar en compàs d'espera. Bueno, doncs, fa aproximadament un any ja la Conselleria d'Indústria va autoritzar la Red Elèctrica i Iberdrola a la construcció d'aquesta subestació Castalla. Ja duien temps buscant on ubicava, al final va en una zona que és de la finca Torrià, i prop hi ha una baixa, una línia que ve de, crec que ve de Cartagena i va acabar la central nuclear de Cofrents o acaba Beneixama, no sé quin corregís que de l'Oi que és més entès en això. I aquesta línia és de 250 kilovolts. Una barbaritat, és una línia de transport, és la línia que travessa els Fermoses, els Carrascals, passa per allà pel port de Villar. Aquesta línia és la que descarregaria a la subestació Castell. Va, hasta ahí tot bé, però clar, a l'anunciar que va fer aquesta subestació, les instal·lacions fotovoltaiques busquen punts per evacuar aquesta energia. I entonces, pues, va veure, Castalla va fer una subestació, però ja està, ahí tenim que anar. El problema que hi ha és que la majoria d'aquestes instal·lacions estan, volen albergar-se, o la intenció d'elles, volien albergar-se en aquesta part que és la finca Llum al Carro, tot el que hi ha al redor de Castalla Internacional, quan la subestació Castalla estarà albergat a l'altre costat del nostre poble de Castalla, allà que va tornar, no? Per tant, hem de tirar uns traçats de cables molt grans i, evidentment, nosaltres no anem a consentir, si es fera,
que forren aeros, sinó que siguin soterrats, perquè sabem que al demanar-los que siguin soterrats anem a interferir molt en la viabilitat econòmica d'aquest tipus d'instal·lació, perquè el soterrament és molt més car que la línia aèria. Això és una primera medida que ens va ocorrir com a medida de parar, de llevar expectatives a aquestes empreses que volien instal·lar-se. Per tant, la possible motivació d'aquesta avalanxa d'instal·lacions fotovoltaiques ve donar per aquesta subestació que encara no s'ha començat a fer, perquè aquesta és una altra brega que tenim per un altre costat, ja que el propietari del terreny amb aquesta subestació pues, ha recorrit a posar recursos de tot tipus perquè no es faci. Però ara ja crec que ja ho tenim molt prop, segons el que em van comentar de la red elèctrica per fer-ho. I bé, nosaltres el que vam fer va ser que quan ens vam donar compte de la gravetat del tema i de l'anarquia que existia en aquestes qüestions, doncs vam optar perquè havien de fer alguna cosa. De fet, l'Ajuntament de Castalla no té potestat de dir si es fa o no es fan aquestes instal·lacions. Qui ho té són les conselleries i si passa de 50 megawatts, entonces és atribució del govern central. Si no. Bé, però nosaltres, l'Ajuntament de Castalla, el poble de Castalla, té que fer alguna cosa, tenia que fer alguna cosa, és manifestar la seva voluntat de que no volem aquestes macroinstal·lacions al nostre terme municipal. Per què? Primer, perquè no sabem on. Segon, perquè són unes superfícies totalment descompassades. Tercer, perquè es carregaria gran part del terreny agrícola destinat al que és l'agricultura tradicional de Castalla, o sigui l'oliva, siga ametler, siga cereals, siga qualsevol altre tipus de cultiu. Per tant, com no ho tenien clar, què van fer? El 27 de gener van fer un plenari extraordinari per incloure, de la mateixa manera que van fer quan les energies eòliques van incloure un apartat dins que van modificar i van dir no es podran posar instal·lacions d'energia eòlica en el nostre terme municipal. Vam fer el mateix, vam agarrar el plan general i vam dir i a més de les energies eòliques, les fotovoltaiques tampoc. I això és el que vam aprovar en un pleno del 27 de gener. A partir d'ahir, clar, nosaltres estem a favor d'aixes, com crec que tots nosaltres els que estem així estem a favor, no? D'energies netes i energies renovables que no contaminen, però hi ha que posar un ordre, hi ha que posar no sé, a on, com, de quina manera, en quina quantitat, a on va albergar-se. Com han dit antes el contertulià, doncs, parece que el decret marca que té que ser en zones urbanes, però aquestes instal·lacions van totes en terreny agrícola, de distintes qualificacions. Per tant, el terreny agrícola me'l carregaria. Està clar que allí jo vam rebre distintes apreciacions de gent també del camp que deia que es dona el cas, no? Que hi ha persones que sí que treballen les terres, com ha comentat l'Òscar, però n'hi ha altres que no les treballen, que les tenen mermes i que per tant consideren que una oportunitat de rendibilitzar aquests terrenys que ells tenen doncs és la possibilitat d'obtindre una renta, un lloguer d'aquests terrenys que alquilen, que jo ho respecte, però que d'alguna manera tenim que posar ordre, no es pot agarrar i deixar que això es faci així. Per tant, què han fet l'Ajuntament? Primer, vam fer el 27 de gener aquest plenari extraordinari on ens ho posem i hem incluït dins del Pla General de l'Ordenació Urbana l'exclusió d'instal·lació d'aquest tipus d'instal·lacions fotovoltaiques. No l'autoconsum, l'autoconsum és altra cosa. L'autoconsum és que algú l'agarra a casa, es posa les plaques perquè el passi l'aigua, a fer-se llum, això no, això no anem en contra perquè considerem que això sí que no afecta al conjunt de l'entorn agrícola, no? I paisatgístic. I per altre costat, doncs, hem encarregat a una empresa que elabora un primer borrador de quin seria un plantejament d'on ubicar aquest tipus d'instal·lacions, en quina superfície, en quines dimensions, i com es deuria de fer. Evidentment, així borrador, quan el tinguem fet, el sometrem a informació pública, participació, perquè entre tots determinem si volem instal·lacions, si no volem, que jo crec que sí que gira que les volem, però on les volem, de quina forma, quina dimensió i on hem d'estar albergades.
Tinc que dir que de totes aquestes instal·lacions n'hi ha una només que és la que té les condicions més favorables per ser instal·lada, perquè està al costat de la subestació Castalla, que és allà que acaba tot el que és la casa del Pauet, allò que acaba per la carretera de Sallà a l'esquerra, la finca Carrion i tot això, hi ha una empresa que volia fer ahir una instal·lació fotovoltaica, com la subestació està dalt, afectava els terrenos que a més són del propietari on va la subestació. Bueno, doncs, això és la que millor estabilitat està, però les demés són totes prou desafortunades instal·lar-les tal com ells demanen així en el nostre terme. Al final, nosaltres ho hem fet saber això, les conselleries de mig ambient i altres que estan involucrades són les que tenen que manejar-se també i no consentir que es toqui davant. Esperem que ens escolten i que esperem que quan tinguem aquest informe final on estiga un estudi fet per especialistes per veure l'impacte que va tindre i on té que ser i prèvia consulta també a la població perquè tots siguin sabedors, determinarem que es facin aquestes instal·lacions però en una mesura, una compostura i un ordre. I això és el que puc contar-vos. Moltíssimes gràcies. Vosaltres. Eloi, una pregunta. És compatible una instal·lació solar en un ús agrícola o ramader? Totalment sí. De fet, en França nosaltres estem ara fent un projecte que es diuen agrivoltaica. Tenen un tipus d'hortalisses en França que ja, com està pujant la temperatura, no aguanten el calor i ens estan morint. Estem fent unes estructures, en aquest cas són diferents, més altes, i aquests panells estan protegint aquestes hortalisses. Estem fent ara dos projectes pilotos i van ser molts. Primer van fer un estudi de que realment això va protegir aquestes hortalisses. Sí que és, i també la ganaderia. En França hi ha moltes... Nosaltres que treballem molt en França, val? Tenen una mentalitat molt diferent a l'espanyola, vale? Molt en simbiosi en el mig ambient. No sempre, clar que no, sempre no. Jo crec que sempre no. Però a la pregunta si és compatible, jo diria que sí. I després una altra qüestió. Este tipus d'instal·lacions necessita un manteniment? Consumeix aigua, el manteniment? Què passa quan neva? No, a veure, el manteniment que porten aquestes plantes és molt poc, ¿vale? És només una revisió de la part elèctrica, reaprieto de condicions elèctriques i un reaprieto del que és la tornilla de l'estructura, ¿vale? El seguiment està tot monitoritzat i es fa remotament, o sigui que al final són dues intervencions a l'any a revisar quatre cosetes. És molt lleuger. Què passa quan neva? Pues bueno, depèn de la zona, però en zona on neva molt, aquests dies que neva molt, estan els panells coberts. Ja és qüestió del propietari o explotant de dir, deixem els panells coberts una setmana, perquè dins d'una setmana se'n va la neu, o anem i llevem la neu. En qualsevol cas, se li dona una pendent a les plaques perquè la neu caiga pel seu propi pes, però abans quan neva molt es queda per els dies. Així en Espanya tenim pocs costos que passa això, en França ja passa més, en Alemanya passa molt més. I sí que tenen equipos que van a llevar la neu. Sí. Jo volia dir, a veure, és que no donem un punt de vista, jo a fer una posició tècnica de que porta una planta no donem un punt de vista. Jo personalment estic en contra de ser megaplantes, ¿vale? Perquè penso que no és la base de l'energia fotovoltaica. La base de l'energia fotovoltaica és la generació distribuïda, és a dir, la planta de fotovoltaica té que estar dimensionada en el mateix tamany i potència que on està el consum i el més prou possible on està el consum. Fer una mega planta alejada del consum que tens que alçar la tensió a transportar-la la tensió perquè es pugui consumir,
són pèrdues, no? No té sentit. Que és el que diria Carles, del 20%, no sé si un 20% o quan és, però hi ha pèrdues, no és el més eficient, empuja l'eficiència. ¿Vale? Dit això, això és una cosa, però tampoc es pot, per evitar un impacte, demonitzar les energies la fotovoltaica. ¿Vale? La fotovoltaica, per tot el món és sabut, que és una energia renovable, està considerada una energia renovable, que té un retorn de l'energia que necessita un panell per generar-se de menys d'un any, és a dir, el que costa energèticament generar un panell de menys d'un any està retornant, i a partir d'ahir el panell ens dona energia gratis del sol. Entonces, hi ha que anar amb cuidado amb els arguments que posem per protegir el nostre mig ambient, perquè si anem a saco i ens carreguem també la fotovoltaica, al final seguim tenint el problema de base, que és les emissions de CO2, ¿vale? En les tecnologies fòssils que han comentat abans. Per tant, això n'hi ha que tenir en compte. Una altra puntualització, aquestes megaplantes sí porten una regulació, aunque és incompleta, ¿vale? Cada megaplanta d'aquestes porta un estudi d'impacte ambiental, ¿vale? Que està adaptat per un biòleg. Però què passa? Qui contracta el biòleg? El promotor. ¿Vale? Entonces, és una regulació que està ahí, però no funciona bé. ¿Vale? Què està passant ja? Ahir va ser un real decret en el que aquestes megaplantes, que a partir de la passinar-les la potència, hauran d'anar acompanyades d'un estudi en el que s'estudie la mà d'obra que fa falta, o sigui, els beneficis a nivell d'empleo, i sobretot s'exposa molt bé el tema mitjambiental, on va això i quins impactes va tindre. I aixes van a ser privilegiades sobre altres. Però que a nivell estatal està pensant-se que plantes solars en terreno rústic sí, però ja estan posant el com. O sigui, diria que en rústic no, a nivell nacional sí que pensen en rústic sí, però ja comencen a posar-li com, a interrogants. ¿Vale? Entonces, ese es el tema. Yo diría que rústic sí o no, en pinces. Ya os digo, nosotros en Francia hacemos en agricultura. Estem desenvolupant un projecte en marino en les estructures de les ostres, ¿vale? La ostricultura, en unes estructures del mar, i s'aprofiten aquestes estructures per posar plaques solars. Antigues canteres, ¿vale? N'hi ha parcel·les que són susceptibles per el seu ús per posar aquestes, inclús lagos, per posar fotovoltaica. I jo crec que la base del problema és, i hauria de ser la clave que no ha parlat, és la biodiversitat. Si una parcel·la és rica en biodiversitat, no podem carregar amb la biodiversitat. ¿Saps? Flora, fauna, si és rica en això, és la base. Si és una parcel·la àrida que no té cap de riquea, no sé si ho pot ser susceptible. Per tant, més que rústic o malrústic, jo diria que estiga en generació distribuïda el més pròxim possible del punt de consum i que impactarà lo mínim o recorrer sobre la biodiversitat de Jason. Això seria lo ideal. Sí, volia preguntar unes puntualitzacions a Òscar. S'ha parlat molt en altres comarques i de la Comunitat Valenciana de que els contrats d'arrendament dels terrenos són un poquet estrany, un poquet que s'han de mirar en lupa. Que si, perquè clar, aquestes centrals tenen una vida, crec que, si no, corregiu-me si ho dic mal, de 35 anys o així, almenys això la seva vida. I després, òbviament, haurà que desmuntar, i això haurà de dir un contracte, m'imagino, o no, és que... I què passa si aquestes centrals deixen de ser rentables i se deixen abandonades per les bones de propietaris, troba allí un florero de plaques en el seu terreno i no pot fer ni una cosa ni l'altra? Si això s'està tenint en compte a nivell dels propietaris de terrenys, o si serà aquesta classificació, o igual no?
Bueno, ahora vaig a aprofitar el micro bé. Antes l'ha gastat el ruïn i ningú vol. Bueno, jo puc dir-vos que l'agricultor, davant de l'oferta que li fan per l'arrendació, no li busca aquest problema. Hi haurà algun que sí, jo no vull ficar vos. Jo crec que l'agricultor, davant d'eixa renta per eixa superfície, actualment en els cultius que hi ha en Castalla, no troben eixa rentabilitat, no sé quants hauran buscat eixa lletra menuda o eixes clàusules. Jo sí que tinc coneixement de persones pues, que han buscat advocats per veure eixe tipus de clàusula, perquè sí que diuen, si així esta companyia o esta empresa que mos fa este contracte suprimís l'oferta, abandona este projecte, què passa amb el que ara nosaltres tenim en propietat perquè estan les nostres parcel·les? Jo sí que sé que hi ha gent que pensa d'aquesta manera, però majoritàriament la gent pensa en 10-15 anys quan potser ells ja no estaran i queden els fills i diuen que me quiten el bailar, saps? És un problema per la gent que no és professional, que té terres potser. És un problema per l'agricultor professional, però per la gent que no té la terra treballada o no té un benefici, pues no li busca aquesta problemàtica. Jo no he pogut veure cap de contracte perquè no ha tingut l'oferta ni crec que he d'anar jo a cap de casa a dir-li ensenya'm el contracte que t'han donat. Però ja els dic que la necessitat del llaurador és agarrar diners. Entonces, no busquen aquesta problemàtica. Considere que la gent... Sí. Respecte a això, el que està oferint-se, estem parlant de 1.500-1.800 euros per hectàrea. Jo no entenc d'agricultura, no sé quin rendiment li pot donar l'agricultura a una hectàrea, però si té 10 hectàrees i li donen 1.500-1.800 euros a l'any, t'han de dir 18.000 euros sense treballar, sense barallar, sense ningú, sense... O sigui, que és el que és... I al final, per això, no sé quin rendiment li pot donar una hectàrea en Castalla, el cultiu que siga, no tinc ni idea. Però segurament sí que interessa. Vostès te comparen que 10 hectàrees d'olivar poden produir 26.000 quilos d'olives que a 40 cèntims troba el càlcul. Troba el càlcul. 10.000 euros. Vale, ja tens que llevar tots els gastos d'explotació que té aquest terreno durant tot l'any. Que te'n vas a 5.000, a 6.000 euros, què es queda? 4.400. I si aquest any no tens collita i tens la meitat de collita, què es queda? No fa falta que parlem de veritat. I a això li entenc, quantes superfícies? 10 hectàrees. 10 hectàrees. Bé, Carles, jo voldria que em posaré en el context, que han posat una revista general, hay que baixar el terreno aquí, que està allà. Tu què creus? Com estem? I què hi ha de fer? Bueno, jo penso que això ho sabreu millor vosaltres. Sou els que coneixeu el territori, coneixeu les potencialitats. Jo el que penso, ja s'ha dit abans, no se demonitza un tipus d'energia, al contrari, faria molt mal, és necessària, però si parlem de la ubicació que siga, recordem, perquè és molt important, que siga la que menys impactes tinga sobre la biodiversitat, sobre l'agricultura, sobre el paisatge, i la que sigui justa, justa que és, i equitativa, que és que vagi allà on se demana. Clar, així no és... pot afectar molt importantment a l'agricultura, clar que sí, ja s'ha dit antes i és evident, perquè és cert que se podria
minimitzar els impactes de determinat tipus de requisits. Però atentos, aquests requisits no apareixen en ninguna normativa regulatòria, ni hi ha cap garantia, ni quan se firmen els contractes, ni quan fa res, res. Per tant, se podria fer perfecte, però se podria no fer perfecte perfectíssimament. Entonces, bueno, lo més normal és que se vagi a un rendiment ràpid, que és el que volen les empreses que estan fent això, que no són empreses diguem, ni agrícoles, ni, són empreses que volen un, ni inclús elèctriques a voltes, sinó són a voltes especuladors. No? I el que volen és benefici ràpid i no, és, no busquen el benefici de la població. Entonces, i sobre el medi ambient és molt difícil. Recordeu que estem parlant de centenars d'hectàrees. Sabeu la transformació del territori municipal que implica? Imagineu-vos, poseu en el cap, imagineu el territori d'ací de Castellà ocupat per aquests centenars i després penseu què passa en aquest paisatge. Aquest paisatge serà interessant, serà bonic, li agradarà a algú. Tot això d'aquesta agricultura, bueno, durant 30 anys no se podrà fer agricultura. A no ser que se feia d'una manera que no sol passar. També és cert que hi ha algunes instal·lacions que inclús parlen de nivellar el terreny elevant el sòl vegetal i per controlar la vegetació inflant d'això d'herbicides durant anys i anys i anys d'una contaminació que pot afectar els aqüífers, que pot perjudicar qualsevol projecte d'agricultura ecològica i de l'ús futur de l'agricultura. Això se quedarà ahí. I en definitiva és que resulta que el que hauria de garantir-se que és una comunitat com Castellà tinguera tota la seva energia local provenint de l'energia renovable, a lo millor no la té perquè tot això se'n va lluny i així s'ha produït davant dels seus nassos, però no se, no se disfruta així. Entonces jo pense que hem de molt atentament sopesar tots els beneficis i els perjudicis. Amb una idea, els beneficis poden ser per a molt pocs. O sigui, els que toca la loteria ixa, a lo millor és fantàstic. Si cobren, i si tot va bé, i si no n'hi ha ningú, passa enrere. Però és per uns poquets. És més, segons tinc entès, és possible que així a Castellà, a alguna de les zones, el propietari no són precisament agricultors, amb la qual i a lo millor no són inclús ni d'ací. Entonces, a lo millor el benefici per d'ací és molt poquet. Ara, el perjudici per a tots vosaltres, ja, per a tota la població, per a tota, encara que no li hagi tocat ni un cèntim en el negoci, ni un cèntim, però el paisatge el tindrà arruïnat durant 30 anys, que serà poquet de temps, bueno, és mitja vida, no? En fi, jo entonces, tornant a l'antes, crec que cal exigir, com estan fent totes les plataformes de totes les comarques, que això no està en Castellà, s'està repetint en totes bandes, és demanar aquesta racionalitat. Naturalment que si són instal·lacions menudetes, estan molt ben ubicades, la instal·lació és molt cuidadosa i damunt revertir-se en el poble, res que dir. Estem parlant d'aquestes mega centrals en tots aquests impactes i que és que podria evitar-se, és que tot això se podria evitar si van al lloc adequat i això és factible i per fer això s'ha de garantir. És que en la normativa actual, per exemple, se poden instal·lar en zones de la xarxa Natura 2000, en zones LIC i CEPA, que sabeu que són les que la normativa europea garanteix. En aquestes zones poden haver-ne, no en les àrees de major valor, però en àrees que encara estan dintre i que per tant estan al costat i vinculades. En montes de propietat pública, que són la màxima protecció del bosc. En paratges naturals municipals, que poden tindre gran valor ecològic, ahir en principi poden anar, no s'excloven. Després poden discutir-se segons els impactes. En les zones font, que vol dir l'àrea exterior dels parcs naturals. Ahir també, inclús en parcs naturals en la zona perifèrica. En zones agrícoles, en producció i en bona potencialitat. S'evitarà, se buscarà, se procurarà, però no hi ha ninguna garantia. I en zones d'elevat, d'un valor paisatgístic, també s'evitarà, però no se diu com. Llavors jo crec que el que ha de fer aquesta normativa és garantir totes aquestes coses. Però prioritàriament jo crec que el que hauria de fer l'administració autonòmica és adreçar-se als municipis de la franja litoral, a València, a Castelló, a Alacant, a altres municipis, i dir, senyores, vostès consumeixen el 80% de l'energia del nostre territori. Miren en el seu territori, en el seu municipi, a veure quanta quantitat d'aquests megawatts poden albergar, reunint-se a l'Ajuntament, en els sindicats, en les entitats culturals, en els empresaris, en tot el món, i dir, bueno, ubiquem això. I si després queda un percentatge que no podem ubicar de cap manera, doncs ja l'ubicarem en altres llocs per solidaritat. Però que si faig al revés, no té ninguna lògica. No sé si contestaré tot, però més o menys... Antonio. Crec que ha deixat molt clar
de la postura de l'Ajuntament, de moment, quin recorrit tenim ara? I si vols afegir algun comentari. Bé, el recorregut que tenim ara és, com ha dit Carles, tindrem que tindre algun instrumental que posi en ordre el que volem que siga Castalla des del punt de vista d'energies fotovoltaiques. A mi em fa molta por el que ni més ni menys una d'aquestes instal·lacions està abanderada per algú que en el seu moment va promoure Castalla Internacional. Entonces ara és Castalla Internacional 3 versus instal·lacions fotovoltaiques. Doncs pues ni una cosa ni l'altra volem. Entonces, a mi fa molta por perquè darrere d'aquest poder econòmic que sempre ha hagut, que sempre ha distorsionat, que sempre ha especulat, però que no ha aportat possiblement res bo al nostre poble, perquè ara estem patint els nostres camps i els retornos de lo que queda allí per ordenar en Castalla Internacional 2. No devem de consentir que si no es fa Castalla Internacional 3, com vam vindre a demanar el mateix propietari que ara vol promoure una d'aquestes instal·lacions, no es deu consentir. I això, quan topes en empreses de gran potencial, de gran poder econòmic, esperen que l'administració autonòmica central, nosaltres des de l'OBO sí que anem a fer-ho, anem a posar-nos en totes les forces, però les administracions autonòmiques i nacionals tenen que ser lo suficientment fortes i tindre clar el que tenen que fer i el que no tenen que fer i que no tornem al passat més nefasto que té la comunitat valenciana d'especulació urbanística i d'arrasament de l'entorn natural que tenim i paisatgístic. No en urbanitzacions de cases, però sí en urbanitzacions fotovoltaiques que poden deteriorar considerablement el nostre entorn. Nosaltres anem a seguir treballant en aquest primer borrador, que no és un borrador que va marcar llei, sinó una orientació que donarem a conèixer, per compartir-lo amb tots, per fer-lo plegar a les conselleries que s'encarreguen d'ordenar o d'autoritzar aquest tipus d'instal·lació i esperem que ens escolten i que no vagi avant, com ja vam tindre èxit en el seu moment en les instal·lacions eòliques. Esperem que el resultat sigui el mateix. Bé, ara ja acabat de ser tu d'intervencions, voldria, si algú dels assistents vol fer alguna pregunta. Pregue per favor, brevetat. No pot estar, ja és tard. Intentaré ser breu. Bé, com s'ha intuït amb tot allò que li diria Carles, crec que està clar que reduir-ho tot simplement a un pensament reduccionista de que tot és menys CO2 o més CO2 o que fins i tot tot és simplement de circunscriu a una cosa econòmica en què produïm energia, en què produïm béns, la veritat és que deixem de vista que realment els sistemes naturals, el canvi climàtic en definitiva va més enllà de la simple qüestió del CO2, en el sentit de que els propis sistemes naturals, com funcionen, la qualitat dels biòtops, el mantindre l'equilibri, per exemple, hidràulic de les conques correctament, és quasi o pot ser té un paper important en la dinàmica del CO2. De manera que si l'actuació, els beneficis de l'actuació realment comporten uns perjudicis per altre costat en els que finalment aquesta millora, aquesta compensació en CO2 realment no es produeix, doncs tindríem que pensar-ho bé. Jo el que volia parlar un poc és la problemàtica concreta que li veig al poble, al municipi. D'ahir parlo un poc, jo des d'un punt, estic parlant des d'un punt de vista personal, però també un poc com a professor de Geografia Física de la Universitat de València. I el que tinc que dir és que Castalla, no Castalla, sinó la conca del riu Ter, Pont Negre, té una problemàtica creixent.
una problemàtica al voltant de l'augment de les superfícies impermeables, sobretot la seva capçalera. En la seva capçalera hem tingut els últims anys, les últimes dècades, un procés d'impermeabilització creixent, un procés en què l'antiga marge algonil ha deixat de complir la seva funció com l'aqüífer de capçalera, que llaminava les avingudes, que li donava estabilitat a les fonts del riu i que en definitiva era la que mantenia el biòtop del riu Verd i a més el feia molt procliu a tindre aquest biòtop perquè precisament regulava totes les avingudes del riu. Avui dia tenim tota ja una situació prou contrària, en el sentit que bé, s'han fet actuacions per tal que ahir no puguin haver inundacions que afecten a les noves empreses, bé, tot això està bé, s'entén des del punt de vista del qui està ahí de cara a la vulnerabilitat que pot tindre. Però ha creat un problema aigües avall. Un problema que fa que ara el riu tingui un gran problema d'erosió, d'avingudes, que també posen, per exemple, en una situació cada vegada més problemàtica, el pantà de Tibi, un monument de gran valor històric, que va tindre d'una forma cada vegada més reiterada, situacions cada vegada que hi hagi una gota fria, una gota freda, va tindre situacions o suportar situacions complicades. Una situació d'augment de l'erosió que és si realment decidim anar més enllà en un model que gran quantitat del terreny rústic el reconvertim a un tipus d'ús que va augmentar, que va canviar encara més el comportament hidrològic de la conca, doncs realment aquest problema va agreujar-se molt més, va afectar més als biòtops que depenen de tot això, va afectar més la recàrrega d'aqüífers naturals que tenim, perquè no oblidem que ja tenim un problema també hídric, dels aqüífers dels que depenen tots. Aleshores, cal tot això tenir-ho molt en compte. Bé, també és cert, com ha dit Deloy, que probablement es puguen fer les coses ben fetes de manera que afecte el menys possible al terreny, però tindria que afectar de manera que aquests panells de primera ja no causaren una concentració de caudals quan hi ha pluges fortes, quan hi ha pluges torrencials, perquè augmentarà la erosió. Això és evident. La meva pregunta, vaig allà a finalitzar, la meva pregunta simplement és, tenint en compte la gran quantitat de superfície impermeable que ja tenim al nostre territori o al nostre municipi, que ha augmentat molt els últims anys, i un es pregunta per què no s'utilitza tota aquesta superfície ja impermeabilitzada en polígons industrials, en els mateixos pobles, totes les teulades dels polígons industrials per a fer aquest tipus d'actuacions, en compte d'anar-se'n a més terreny rústic, a tindre que ocupar, impermeabilitzar o el que siga, més terreny rústic. Ahora, les descubiertas de los polígonos están utilizándose para que las descubiertas de polígonos se utilicen para autoconsumo y pueden también utilizarse para venta. Estas plantas, megaplantas, es para vender energía, ¿vale? Van contractes con comercializadores, les digo en PPAs, ¿no? Power Purchase Agreement, en este venen els paquets d'energia, són contractes a mig plaç, 5 anys. Entonces, el que interessa és per incluir el mateix, en una coberta que en terra. Para que, quan venen a xicar la planta, el cost de construir-la, tots els gastos fijos seran menors i és més rentable. Per tant, sí que hi ha plantes en els polígonos per venta de red, però poques. El que interessa són plantes grans. Una planta de 3 megues interessa molt menys que una de 30. Si parlem d'una de 300, pues ya el retorno de la inversión es muy mayor. Pero eso pasa eso, ¿no? Porque es bien esa energía y la compra la comercializa ahora. Pero eso pasa. Que sí que debería hacerse todo en este teulades que tenéis y en zonas urbanas o urbanizables. O en es no urbanizables que fueron susceptibles de este tipo de actuación. Pero a la pregunta es el tema económico. Más gran, menos costa, menos retorno de inversión. I una ampliació. Van als llocs més barats, com que la normativa, on la terra és més barata per a l'empresa que ho porta, per concretar el que està dient ell.
Entonces, el asunto es que con la normativa no incentiva suficientment la ubicació correcta i no garantís prou la protecció de la incorrecta, està en mans de l'atzar, les lleis del mercat i l'oferta de la demanda i l'especulació. Això és el que ordenarà la distribució, tal com està ara. Si aconseguirem modificar aquesta normativa perquè orientem cap a lo bo, cap a la ubicació que tingui el mínim impacte i garantim la protecció del que pot tindre més impacte i evitar-lo, pues, aniria tot correcte. Entonces, això és el que ha de fer-se. Si ho dices sense aquesta regulació, el diners buscarà el més barat. No el millor, sinó el més barat per ells. Màxim benefici. Alguna altra pregunta? Algú que vulgui intervenir? Bueno, mi pregunta es básicamente sobre los efectos que podría tener todo este montaje sobre la salud pública, especialmente sobre la salud del pueblo, claro, porque lo tiene muy a mano, más si tiene que hacer ese transporte de la energía hacia el otro lado. No lo sé, lo desconozco, pero sé que hay por ahí opiniones que dicen que eso habría que estudiarlo bien, porque igual sí nos podría tener alguna consecuencia. Y también a nivel microclimático, si queremos llamarlo así, porque se me ocurre, también he oído algún comentario, que, como ejemplo, que todas esas placas orientadas perfectamente al sol pueden calentar, devolver al sol una buena parte de la luz reflejada y que quizá, como ejemplo, la brisa que tenemos del mar, que nos llega aquí también perfectamente, llegaría hacia el pueblo recalentada y a lo mejor habría un aumento de temperaturas que en invierno nos podría venir muy bien, pero en verano o en otras zonas podría ser algo desastroso. Bueno, no lo sé. Esa es mi pregunta. Gracias. Bueno, otra cosa más. Felicito al Ayuntamiento por la claridad que tiene con el tema. Muchas gracias. Vale. Bueno, contesto yo, no sé si soy indicado, ¿no? Lleva la mascareta, si no te se siente. Ah, perdón. Perdón, te contesto yo, no sé si soy la persona adecuada. Yo creo, bueno, respecto al tema de la salud, ¿vale? Y bueno, y otro tema también, yo creo que hay que alejarse de esos mantras, ¿eh? Leyendas urbanas y este tipo de cosas, ¿eh? Eso a mí me suena lo mismo que el tema de la vacuna, si nos van a meter algo. Esto hay que alejarse de este tipo de cosas. Yo, es mi opinión. Instalaciones fotovoltaicas hay desde hace muchísimos años, ¿eh? Desde el 2004, de manera a lo bestia, es decir, implantándose muchísimo. Pero mucho antes ya había instalaciones fotovoltaicas. Entonces, cuestionarse el tema de la fotovoltaica que va a impactar a la salud, eso no está sobre la mesa, y si alguien lo quiere poner sobre la mesa, lo tendría que poner con una base científica, y no creo que sea el foro este adecuado para ponerlo, y tendría que estar respaldado con un informe y con lo que hiciera falta. Eso en cuanto al tema de la salud. En cuanto al tema de la temperatura, son paneles fotovoltaicos que tienen un cristal, ¿vale? Sí que es verdad que ese cristal, cuando pega el sol, se pone caliente, llega a lo mejor en verano a ponerse a 60 grados, ¿vale? Pero se pone igual de caliente que se pone una chapa agregada de una nave industrial. Y superficie de nave industrial, por ejemplo en Castalla, habría más que los 100 megas que hablamos. ¿Vale? Entonces, yo cogería con pinzas todos estos mantras que... Por eso venir aquí es importante, porque este debate en redes sociales, pues empiezan a salir cuestiones de estas, tendencias, uno las sigue, otro está, y al final la gente sale loca. Entonces, tema técnico es tema técnico, se tiene que argumentar técnicamente y coger con pinzas todos estos mantras, ¿vale? Bulos, leyendas urbanas, como lo queramos llamar. Porque lo que hacemos es hacer, lo que he dicho antes, es demonizar la fotovoltaica. No, vamos a cuidar el medio ambiente, estamos todos para lo mismo, pero no demonicemos la fotovoltaica, nos hace falta. Nos hace falta. El cambio climático está aquí, nos hace falta. Entonces, yo creo que hay que ir con cuidado con eso. Una altra pregunta. Sí. Sí, yo quería decir que la falta de regulación
que concrete y garantice la implantación de estos parques fotovoltaicos, creo que no es una casualidad, los políticos saben muy bien lo que hacen. Y entonces, pues deja las puertas abiertas para por la parte de detrás, pues poder mangonear y especular, y además de que habrán tenido pues una serie de presiones enormes, me imagino yo. Quizá el Ayuntamiento de Castalla pues sea una excepción, ¿no? Porque yo he oído lo que ha expuesto el señor alcalde. Pero hay ayuntamientos que están hasta los ojos de deudas y que no saben cómo las van a pagar. Y entonces, pues, hay ayuntamientos que vas a preguntar y no saben o no contestan. Preguntas por el concejal de Medio Ambiente y no está, es que está reunido, es que hoy ha tenido que irse. Vale, bien. Esa es una cuestión. La otra cuestión que quería preguntar es la siguiente. Si se decide poner un parque de estos y hay varios propietarios o un propietario que por la razón que sea no quiere adherirse o adherirse a prestar su terreno a que se ponga esto, ¿puede quedar excluido? Esa es una cuestión. La otra cuestión, ¿en qué afecta la implantación de estos parques fotovoltaicos al cultivo que tengan al lado? Esa es otra. Bueno, yo voy a intentar contestarte al tema de los ayuntamientos, ¿no? Ciertamente lo que tú dices, el mangoneo, famoso mangoneo, especulación, comisiones y todo esto hemos vivido recientes décadas de año, donde ahora estamos viendo en los tribunales quienes acuden a dar cuenta por esos mangoneos. Yo quiero ser optimista en el sentido, tengo miedo, pero a la vez quiero ser optimista en que cierto es que hay ayuntamientos que tienen muchas deudas. También es cierto que los ayuntamientos, como consecuencia de las leyes fiscales que en su momento se establecieron, de la regla del gasto y de estabilidad presupuestaria y del déficit público, de alguna manera han estado ahorrando durante mucho tiempo. Luego, la situación de gran parte, si no la mayoría, de ayuntamientos hoy por hoy, a fecha de hoy, es bastante saneada y solvente, por lo que a mí respecta, que he oído, ¿no? Ahora hemos empezado a hacer modificaciones de crédito masivas para poder gastar todo ese remanente, porque nos hace falta y hay grandes proyectos y tenemos una ingente cantidad de euros ahorrados de hace muchísimo tiempo. Pero también pienso que cada vez las leyes son más exigentes. Por ejemplo, la nueva ley de contratos del 2017 es tan exigente que bueno, para hacer algo, para comprar un bolígrafo, tienes que hacer un expediente. Eso da una idea de la regulación, al menos de los controles, de los filtros, que cada vez hay más en todas estas cuestiones. Y en ese sentido, quiero ser positivo, tener la esperanza de que se va a evitar ese posible mangoneo, que no digo que no exista, puede llegar a existir. Y que siempre está detrás la presión de los grandes grupos económicos, ¿no? Que son capaces de o que han sido, al menos hasta ahora, de convertir zonas que presumiblemente eran de especial protección paisajística o agrícola, convertirlas en otro tipo de calificación para albergar cualquier otro tipo de instalación urbanística. Cada vez eso se reduce más. Por ahí yo espero y animo a que todos luchemos, a que sepamos a quién elegimos de nuestros políticos para evitar que esto vuelva a ocurrir. El Estado tendrá que hacer sus deberes, las autonomías también tendrán que hacer sus deberes y los ayuntamientos también. A eso de los ayuntamientos sí que te puedo contestar. Al otro, en cuanto a efectos de los cultivos colaterales de las instalaciones, creo que aquí hay gente más autorizada que yo para contestar a eso. Bueno, yo volia simplement afegir una coseta. És difícil jutjar les intencions que hagin tingut els altres. Primera, jo penso que hem de pensar que no tots els polítics són iguals, i que n'hi ha de moltes maneres, i això cal saber triar i saber què se fa. Però independentment, jo crec que en principi sí que que també n'hi ha una bona fe en el sentit de potenciar al màxim les energies renovables. N'hi ha una angoixa de voler quan antes
tenir una substitució d'energies molt contaminants per altres més netes. I aquesta angoixa, potser es fa als polítics buscar una velocitat que a vegades no és respectuosa en fer les coses bé, no? És possible, i les pressions dels grans grups que estan ahí segur que afecten. Però davant d'això el que hem de fer és què podem, el que hem de pensar és què podem fer nosaltres. I des de luego, la força que puguen tindre les persones organitzades en manifestar aquestes demandes i concretar-les en el sentit que estem dient així, pues, també són un missatge que estem enviant a aquests polítics i una contrapressió a respecte dels altres. Entonces, pensem el que nosaltres podem fer. I des de luego, allà en els municipis i en els llocs on els alcaldes, la població, les entitats responen, pues, també estan enviant un missatge que els polítics que estan en el govern se plantegen, no? Ningú vol governar tenint molta oposició, moltes crítiques. Pensem que això està en les nostres mans, fer pressionar en el sentit contrari al que pressionen i els interessos econòmics no tan clars. Sols volia contestar-li a la meta bé que el conviure no és el problema. Jo crec que l'energia fotovoltaica pot conviure en l'agricultura, perquè les zones que permaneixen plantades no van a tenir problema. El problema és l'arranc de les parcel·les que estan en actiu. Perquè si l'ideal és que hi hagi una barreja de tot, i que n'hi hagi vegetació i que hi hagi panels solars. Això crec que tampoc és un problema, per contestar-li l'home que havia fet la pregunta. Eloi, pues, el tema de la parcel·la del costat. La parcel·la, sí. Si poden obligar. No, si tu ets un propietari de la parcel·la, tu ets el propietari de la parcel·la. Un grup ha d'expropiar la parcel·la. Si pot afectar... La parcel·la. Si pot afectar a tu, a la teva parcel·la. Sí. Jo crec que seria un tema de nivell biològic. No sé, si per exemple tu estàs aigües avall de la parcel·la de dalt i resulta que han decapat la vegetació, i seria un tema biològic, jo no sabria respondre. Podria afectar-te, depèn de la ubicació de la parcel·la, però més allà l'impacte és igual. Però bueno, n'hi ha que estudiar el cas en concret, no sabria dir. Per la magnitud que tenen aquestes instal·lacions, si són molt grans, sí que poden tindre efectes, si són molt grans, sobre l'entorn, claro, sobre la biodiversitat, claríssimament, polinizadors, si se tiren molts productes químics que puguen contaminar, efectes, si deixen sempre el sol nu desprotegit, pot haver erosió, i això afectarà als voltants, claro. I quan parlem d'extensions molt grans, afectarà, pot afectar. Entonces, sí, on tinc la terra, se parla d'un parc de 1.500 hectàrees. Pues, en aquestes magnituds, evidentment, ja no és que impacta del costat, és que impactarà a una gran àrea en aspectes locals, però efectes locals que poden ser importants. Este comentari ho vam tindre en la bodega, perquè hi ha un membre del Consell Rector que l'han sondejat en el tema de la col·locació de les plaques. I ell, jo sé que és una persona que té coneixements i s'ha revisat molt bé el contracte, i ha parlat un poc i s'ha informat, l'obligació de que una persona dueña d'aquesta parcel·la es veja cohibit o obligada a comprar-lo, ell pensa que no li van exposar a Xina. El problema que tindrà aquesta persona és el que estem dient, és modificacions d'aquests terrenys, és acumulacions d'aigües que no van a filtrar-se, etcètera, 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 possiblement li porten problemes. I que va quedar-se en un ambient que vostè va saber qui no és, el que és, rodejat de plaques solars. Obligar-lo crec que no, però el que a mi m'ha comentat este home i ha llegit i ha estat en contacte amb aquestes persones, no, però va quedar-se al voltant d'espírits. I volia contestar-li antes a Carles que s'ha passat per cap tornar a dir lo dels fitosanitaris, lo dels herbicides. Jo també sé que des de la Unió Europea, ja crec que a partir de l'any 2023, van a prohibir-se tot el que són glifosats i històries d'estes que estan perjudicant-nos, i va encaminar-se tot a una agricultura ecològica.
no sé de quina manera netejaran, o no sé si pot haver mata baixa i poden haver panels, però que poc a poc el que és la mentalització hacia cap a l'agricultura ecològica, pues, des de la Unió Europea sí que estan involucrant-nos. A lo millor no tant com a que el xicotet llaurador poguera viure, però... O de més, sí. Alguna altra intervenció? Hola. Que a ver, pues no es intentar demonizar la caja fotovoltaica, ¿no? Pero que, a ver, la normativa, como dice Carles, a ver, se va a intentar hacer una moratoria, ¿no? De la ley o algo así. La historia es que se han dejado muchas puertas abiertas, ¿sabes? Que no es lógico, aquí lo que hay que hacer es cerrarlas, o sea, exigir, no, que se intente hacerlo todo bien, no, hay que hacerlo. Es que hay que ir directamente a la ley, ¿no? Porque todas estas discusiones que estamos haciendo es porque se ha dejado abierta por completa. Es que no hay más. Todo lo demás son muchas discusiones, pero es que hay que ir al grano, porque nos adelantan por ahí, o nos habéis adelantado por ahí. ¿Vale? O sea, demonizar, claro que no, si todos estamos a favor, pero es que, como diría un mochilero, manda huevos, ¿no? La ley como se ha redactado. Así que si hay que, como decías, ¿qué hay que hacer? Pues yo creo que hay que ir muy directos a cerrar esas puertas que han dejado abiertas, entreabiertas, para decir, no, pasa, tú tranquilo. ¿Vale? No, nada más. Y todo eso que todo. Sí, a ver, no sé yo si alguien se ha confundido o algo. Yo no me dedico a hacer mega plantas. ¿A quién se lo ha pensado? ¿Vale? Yo soy instalador de paneles fotovoltaicos, básicamente hacemos autoconsumo y hacemos plantas más grandes en Francia, pero con otra dinámica. ¿Vale? Eso quería dejarlo claro porque no sé si pensáis que yo soy de los especuladores de mega plantas, no. La ley. Para hablar de la ley hay que conocerla, ¿vale? Esto no hay una ley específica, ¿vale? Es una acumulación de muchísimas leyes, ¿vale? Que va a regular todo esto, ¿vale? Ley del suelo, sobre todo, ¿vale? Entonces, ojo cuando hablamos de la ley, no hay una ley que establezca, oye, los megavoltios son así, no. Hay que leer normativa, meses de leer normativa para cuadrar el pack de todas las leyes que van a regular esto. A nivel urbanístico, a nivel eléctrico, a todos los niveles, a nivel estructural, ¿vale? Entonces, es muy complejo, ¿vale? Y a veces tendemos a simplificar las cosas. Claro que esto lo han hecho así para... No, esto es un sumatorio de leyes y es imperfecto. Y lo que ha pasado es que estamos en un escenario que es imperfecto. Se pretende, como decía él, fomentar las renovables, pero... pues siempre se escapan flecos y resulta que ahora se pueden hacer megaplantas, se compra un terreno baratísimo y viene el más poderoso y se lucra. Está pasando. ¿Qué hay que hacer? Seguir regulando. Y para eso estamos aquí, para hablar cuáles son los problemas del pueblo, para ponerlos y que se regule. No sé, se me ocurre a lo mejor poner una valoración, el bioscore, ¿no? Es decir, tener todas las parcelas de cada consistorio, de cada ayuntamiento y decir, venga, estas son susceptibles de hacer esto, pero a partir de este número hacia arriba ya no se puede hacer ningún tipo de esta actuación. Y esto, eso sería genial, y así también el promotor sabría, solo puedo ir a esa y a esa, todas las demás no me van a dejar. Pero que no es que yo, vamos, yo a lo mejor que eso bien pensado, no es que haya una mentalidad de los políticos de hacer rico a... No, es que se ha dado así y se aprovechan por los que pueden, pero habría que volver a regularlo, o seguir regulándolo. Un matís només. N'hi ha moltes normatives, però concretament la ubicació la marca un decret llei valencià, que aquesta és la norma que si se canviara, i vull ser positiu perquè acabem bé en positiu l'acte, això és modificable, se pot modificar, depèn de la pressió ciutadana i política i social que se faça i la població informada i documentada que ho demana. És possible fer-lo i se poden solventar moltes de les coses. Aquesta norma és clau, aquesta norma, després totes les altres, però aquesta norma és clau, és un decret llei, se podria modificar
i si s'ubicara adequadament, és que el problema és que ubicada adequadament les instal·lacions, els impactes són mínims. Ubicats, com tu dius, deixen aquestes portes, hi hauria que acotar-les al màxim per evitar que vagin a on no volem que vagin. És possible. És possible, se pot fer. No pararà això el desplegament de les energies, no serà una crisi econòmica, al contrari, pot donar beneficis i compatible amb la biodiversitat, se pot fer. Pues ajudem tots a que se passa. Bueno, no sé si voleu concretar. Bé, una última intervenció, per favor. Bueno, yo fundamentalmente dirigida al señor alcalde. El tema es tan serio y tan greu, que yo creo que es va més allà del terme de Castalla. Si hi ha alguna perspectiva a nivell comarcal de tratar d'involucrar-nos des de l'Ajuntament i mantenir una política conjunta, incluir, si falta, mobilitzar a la població, mobilitzar a la Diputació i a qui faci falta. Si tot això ho contempleu els polítics de la comarca. Bé, hasta ara els polítics de la comarca sí que hem actuat conjuntament, no? És a dir, quan hem demanat la subestació elèctrica famosa, la denúncia que vam posar en la Comissió Nacional dels Mercats i la Competència la vam posar entre els quatre alcaldes de la comarca, no tenim dubtes en actuar conjuntament. Esta és una bona situació per poder tornar a col·laborar conjuntament. Evidentment, també depèn del prisma en què ho veges. Nosaltres ho tenim clar i jo espero que els altres ajuntaments també ho tinguin clar. No han contactat amb ells en aquest sentit, ni han parlat encara, però em pareix una bona idea a començar per ell i parlar amb ells a veure què és el que diuen. Sí que és cert que el terme de Castalla és de les més grans que tenim a la comarca, no? No és tan gran com el d'Ibi, pràcticament. Està sampant el seu terme municipal en terreny industrial, pràcticament ja no li queda res per ell. O Nil encara li queda prou terreno, però sí que em pareix un bon punt d'arrencar i parlar amb les demés alcaldes per fer força conjuntament. La mobilització de la població sempre és bona, sempre és bona i qualsevol manifestació, qualsevol apoio, qualsevol estimó és bo. Us anima a tots a que siga així a través de plataformes, de gent que s'unisca en associacions per reivindicar no només que es posen o que no es posen, sinó aquells aspectes d'on han d'anar ubicades, en quina dimensió, en quines característiques, si tenen que estar prop d'un punt d'evacuació o no, i tot això sempre ajudarà i sempre farà força. En aquella ocasió, recordo, quan les energies eòliques va haver una mobilització de la població, d'entitats culturals i de veïns que ens van mobilitzar per evitar que això es fes i va donar bon resultat. Entonces, sí, és un bon recurs recorrir a la mobilització popular i per la nostra part prenc nota i parlarem amb els meus companys d'alcaldia dels altres pobles a veure si m'ho posen d'acord. Igual pensen d'altra manera distinta, però jo crec que estarem molt propers tots. Coneixent-los crec que ens aproximem molt en el que volem. Gràcies per deixar com. Bé, jo crec que ja en això, si no hi ha una cosa molt important que xerrar, podríem tancar l'acte, sí? Jo volia fer una pregunta. Una pregunta a Toni. Toni, penses que la divisió que va fer de la subestació elèctrica... Bona hora per qui ha acceptat la divisió? Perquè crec jo que aquesta divisió anava en compte nostre. Perquè a cap moment va fer. Perquè vam fer la divisió, s'ha d'estalviar, com tu has dit, Red Elèctrica, mogolló de diners, d'euros, perquè evidentment no hem de portar soterrar la línia d'allà de l'Hospitalet d'Orià a Bastà,
sinó que la de divisió ja va en mitja tensió i no cal, no? I això ha propiciat, jo, disculpa l'oi, però no soc tan ben pensat, tu eres ben pensat, no? Jo crec que ahir sí que ha hagut una jugada perfecta, no? Per part de certes empreses col·laterals, la Red Elèctrica o el Petrola o el que siga, i sí que ha hagut un plantejament de dividir la subestació perquè ja teníem plantejat possiblement fer allí ese parc solar. I si l'Ajuntament i els ajuntaments de la comarca voleu donar compte o el benefici compensa aquesta traïció, entre cometes. Si s'haguera fet tot en una única subestació, com es pretenia fer ara mateix, la pressió d'aquestes instal·lacions hauria sigut la mateixa, si no més, perquè hauria estat més prop d'on volen ubicar-se ara. Simplement el que ha fet és, la subestació que està allà és allunyar el seu centre dels dies. És a dir, que encara posa més difícil a aquestes instal·lacions que tenim així en sol·licitud la viabilitat econòmica d'aquesta instal·lació. O sigui, encara ho hem allunyat més. Si l'haurem fet en bastant, està proper, està molt proper. Per tant, crec que l'efecte és el contrari. I, per altra banda, el que sí que han aconseguit és que si haurem hagut de fer les dues subestacions en una, crec que encara no tindríem ni una ni l'altra. I puc dir, en orgull o en por, que la subestació bastant està quasi que ja plena, quasi que saturada, degut a la gran demanda d'energia pel creixement industrial i econòmic de la zona. Això ens posa una alerta que l'altra no fa falta que veia, que és la que alimentarà l'estat. I pareix ser, segons els entesos, que ens donarà ja autosostenibilitat per 15 o 20 anys d'alimentació energètica en el ritme de creixement que duem demogràfic, industrial i social. Per tant, jo penso que l'haver-ho desdoblat, al contrari, el que ha fet és posar més difícil a aquestes instal·lacions perquè les ha allunyat. Pensem en la distància que n'hi ha des d'on està ara l'estat, el cementeri de Castellà, fins a la finca Torrià, jo no sé els quilòmetres que hi haurà. Si no hi ha això, s'haurà potser tirar un cablejat d'ací allà amunt el que pot l'altre, buscant el punt d'evacuació. Perquè el punt d'evacuació no és bastant. És Castalla, i la subestació Castalla que encara no s'ha començat. Pensem que darrere de totes aquestes coses, les grans empreses sempre intenten buscar la seva viabilitat, el seu benefici. El que passa és que jo també crec que també hi ha una supervisió de la Unió Europea en aquestes qüestions i penso que cada volta és menys probable que passin coses d'aixes, passaran. Però estan més controlats, vamos, és un parecer meu i puc enganyar-me, però crec que en aquesta ocasió no ha sigut roïn que s'hagi partit la subestació en dos. Vamos, és el que penso jo. Bé, jo deixaria tancat aquest torn de paraula. No sé si algú de la taula vol fer algun comentari. Volia agrair-vos la vostra presència. La veritat és que m'ha omplert de satisfacció veure que tenim punts de vista molt semblants, la majoria. No hi ha grans coses que ens separen de criteri. I també volia agrair a totes les persones que han vingut, a tots els que heu vingut ací, a sentir i a participar també. També dona gust veure això. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies. A tu.